conseller. El 15è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al Govern sobre els drets laborals. És presentada pel grup parlamentari de Junts i per fer-ne l'exposició té la paraula el diputat senyor Isaac Pedrós i Suárez. Perfecte. Perfecte. Molt bé. El pujarem una mica, serà més fàcil. Perfecte. Gràcies. Gràcies. Perfecte. D'acord, gràcies. Gràcies, honorable president. Il·lustres diputats, diputades, conseller Samper, gràcies per vindre aquesta tarda. Sé que té faringitis i espero que ben aviat es recuperi. Vull dir que moltes gràcies per vindre. Conseller Samper, abans d'interpel·lar-lo, permeti'm que m'adreci al conjunt de l'hemicicle i abans de fer-ho, perdoneu, abans de fer-ho com a diputat, permeti'm que ho faci com a persona amb discapacitat. Fa més de 7 anys de la darrera intervenció d'un diputat amb discapacitat reconeguda oficialment des d'aquest honorable faristol. I avui recuperem la paraula i tenim l'oportunitat gràcies a Junts per Catalunya. Moltes gràcies, Junts per Catalunya. I els explico això perquè les persones amb discapacitat som gairebé el 10% de la població catalana i, segons Nacions Unides, gairebé el 15% de la població mundial. I cal vetllar per la nostra representació política tal com es fa amb la paritat. De fet, que jo sàpiga, dels 135 diputats d'aquesta cambra, soc l'únic diputat amb una discapacitat. I seria magnífic que en les properes eleccions dels 135 diputats, com a mínim 13 fossin persones amb discapacitat. I independentment dels partits, els puc ben garantir que hi ha persones amb discapacitat molt ben preparades i disposades a lluitar també pels drets de les persones amb discapacitat. Ara bé, només els grans líders són capaços de veure les capacitats de les persones més enllà de les limitacions. Ara, si m'ho permeten, m'adreçaré a vostès com a diputat. Aquest desembre es compleixen 18 anys des que l'Assemblea General de les Nacions Unides va aprovar la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, conscients que els drets humans no són una realitat per a les persones amb discapacitat. Desembre de 2006. De fet, l'Assemblea General de Nacions Unides va constituir el Comitè dels Drets de les Persones amb Discapacitat per supervisar l'aplicació o no d'aquesta convenció. Doncs bé, avui els he portat els informes i les observacions que elabora el comitè denunciant les vulneracions dels drets humans en les persones amb discapacitat per part de l'estat espanyol. L'estat espanyol és dels estats que més vulneracions acumula. És a dir, a l'estat espanyol no hi ha normalitat. El que hi ha són vulneracions de drets humans. I, conseller, suposo que sent jurista especialista en drets humans sabrà de què li estic parlant. I per ser més conscients, aportem-hi dades. El company Salvador Vergés sempre diu que cal parlar amb dades. Doncs parlem amb dades. Mirin,
La població a Catalunya, a data 1 de gener de l'any 2000, era al voltant de 6,2 milions de persones. La població a Catalunya, a data 1 de gener de l'any 2023, ja era de gairebé 7.900.000 persones. Dades d'IDESCAT, no són meves, són d'IDESCAT. És a dir, la població a Catalunya va créixer al voltant d'un 28%, o per sobre del 28%. Pel que fa a nombre de persones amb alguna discapacitat reconeguda oficialment. Mirin, a data 1 de gener de l'any 2000, a Catalunya hi havia gairebé 246.000 persones amb discapacitat. A data 1 de gener del 2023, el nombre de persones amb algun tipus de discapacitat reconeguda oficialment ja érem més de 677.000. El creixement va ser per sobre del 175%. 28%, 175%. Més de 677.000 persones i més de la meitat amb edat laboral. Ara mateix m'agradaria saber si algú d'aquesta sala dubta per un segon de la rellevància del Pacte Nacional pels Drets de les Persones amb Discapacitat perquè tot això a Catalunya no passi. Pacte nacional que va promoure i va impulsar el president Quim Torra l'any 2019. Algú de vostès creu que això no és prou rellevant? Més de 677.000 persones amb discapacitat. De fet, si hi afegim famílies, pares, mares, parelles, alguns d'ells ens acompanyen avui aquesta tarda aquí dalt, aquesta realitat impacta sobre milions de persones a Catalunya. Però hi ha una dada que encara ens hauria de preocupar molt més i ens hauria de fer pensar molt més. Mirin, fa vora de 40 anys, gairebé el 80% de les persones que tenien algun tipus de discapacitat reconeguda oficialment en aquell moment havien nascut amb ella. Avui, per diferents motius, gairebé el 80% de les persones que tenim algun tipus de discapacitat l'hem adquirit al llarg de la vida. Per això també voldria fer-li arribar una abraçada i tot l'escalf al vicepresident segon de la mesa, el diputat David Pérez, i desitjar-li que la seva indisposició mèdica no li generi cap limitació temporal ni permanent. De fet, diputats, diputades, jo mateix sé què és viure veient i he hagut d'aprendre a viure a les fosques. El que m'ha passat a mi, com a tantes altres persones, els pot passar a qualsevol de vostès demà mateix. I si m'ho permeten, aquestes dades no només ens donen una mica de context, sinó que, sens dubte, formen part també del gran repte demogràfic que tenim a la nació. No podem parlar només de les persones que arriben, sinó que cal que també parlem de com gestionem els canvis de les vides de les persones que en formem part. De fet, si analitzem bé la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat i n'eliminem amb discapacitat, sorpresa, Convenció dels Drets de les Persones, de totes les persones. Els parlo de drets humans, de dignitat, de justícia social, de drets laborals, d'igualtat d'oportunitats. Fonaments importantíssims per una Catalunya lliure, forta i digna. A Junts per Catalunya valorem les capacitats professionals i tenim molt clar, tal com estableix l'article 27 de la Convenció de Nacions Unides, que el treball és essencial... Diputat, li queden 2 minuts. Gràcies, president. Que el treball és essencial per una vida plena. 677.000 persones, de les quals 326.000 estan en edat laboral. Això sí, amb una taxa d'ocupació del 28%, només del 28%. Conseller, els drets laborals de les persones, de totes les persones, són responsabilitat del seu departament. I l'objectiu de la meva interpel·lació és molt clar. Miri, el seu departament ha de tenir
ha de ser clau en generar oportunitats laborals dignes per totes les persones. Per això li demano, crearà una llista pública de les empreses que sí compleixen la Llei General de la Discapacitat a Catalunya? Li pregunto, l'article 170.2 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya estableix que les inspeccions de treball són competència del seu departament. Quantes inspeccions de treball adreçades al compliment de la LGD s'han dut a terme en aquests dies, en aquests més de 100 dies des que vostè és conseller, i quantes infraccions s'han detectat? Conseller, quines mesures prendrà per acompanyar a les empreses en el compliment de la LGD? Conseller, Catalunya compta amb un teixit d'entitats, fundacions, la majoria d'elles, que treballen per la inclusió de les persones amb discapacitat al mercat laboral ordinari. Quin suport els donarà a aquestes entitats? Conseller, considera que cal reforçar la Direcció General d'Economia Social? En cas afirmatiu, ens pot explicar quina estratègia té pensada per al tercer sector? Cooperatives, autoempreses. Li pregunto, per exemple, per la fragilitat evidenciada dels centres especials de treball, accentuada davant de la sentència del Tribunal de Comptes anunciada ahir. Conseller, tinc 3 preguntes més que li faré després, però sí que m'agradaria acabar, si m'ho permet, president. Fa uns dies el president Illa, en un acte, deia que no hi ha cap gran país sense grans empreses. Nosaltres, des de Junts per Catalunya, li diem, ho dic perquè si li vol fer arribar al president, doncs em farà un gran favor, que un gran país té grans empreses, però aquestes grans empreses estan liderades per grans persones que, sens dubte, generen grans oportunitats. Moltes gràcies. Sí? Conseller Samper, perfecte, el dia que vulgui en parlem, perquè i tant que són importants. Hi ha moltíssimes persones que necessiten resposta i encara no la tenen. I, de fet, caldria que tinguéssim en compte una idea a nivell de conjunt de la societat. Els drets de les persones amb discapacitat no són drets socials, són drets humans. Cada una de les conselleries... Cadascuna de les conselleries que forma un govern s'hauria de fer responsable i liderant la bandera de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, fer-se càrrec de tot allò que té a veure amb el seu departament vinculat també als drets humans i, per tant, als drets de les persones amb discapacitat. Perquè les persones amb discapacitat, sap què passa quan ens incorporem al mercat laboral ordinari? Que deixem de ser receptors de serveis i passem a ser també generadors de serveis. Mirin, fa uns anys, per desgràcia, vam compartir una pandèmia. Sí? Tothom se'n recorda. Vostès recorden el que suposa, el que vam viure tots, a nivell d'estar aïllats al marge dels altres, aquest aïllament social, el confinament. Vostès saben els mils i milions de persones que hi ha arreu del món que cada dia vivim confinats de la resta? No se'n fan el càrrec. Francament, sembla fins i tot que no existim. Si us plau, que algú agafi el toro per les banyes i que comenci a fer alguna cosa. Miri, avui parlem de drets laborals, però és un dels pilars per promoure la vida independent. Conseller Samper, vostè fa 4 dies era independentista. M'imagino que vostè sabrà el que vol dir això de promoure una vida independent i tenir aspiracions a la vida. És més, miri, li en diré una altra. Com s'ho farà per parlar amb la consellera Paneque? Perquè vostè sap
que, segons la Cambra de Comerç de Barcelona, la ineficiència de Renfe i Rodalies va provocar l'any 2023 més o menys 120.000 jornades laborals de pèrdua. És a dir, aquest és l'impacte econòmic que tenen les empreses. Però vostè sap la quantitat de persones que tenim dificultats afegides a la vida que per culpa de la ineficiència de la Renfe i Rodalies, per falta d'accessibilitat, per falta de puntualitat, no només tenim dificultats afegides a la vida, sinó que a més no arribem a la feina, perdem la feina. Després ens diuen que les persones amb discapacitat o arribem tard o perdem la feina perquè agafem més baixes. Diputat, li queden 2 minuts. Això va per aquí. Què farà? Com defensarà també els nostres drets? I no només els nostres, els de tots els catalans, drets laborals. Gràcies, conseller, quan vostè vulgui.